9 anys. El partit davant el Viladecans havia de servir per sumar 3 punts i seguir millorant per resoldre les properes jornades. El Lleida B tenia molt clar que una victòria després de venir del gran derbi amb el Balaguer seria un punt d'inflexió per a l'equip. Els del Badalejo ho van resoldre ben aviat i van sumar una victòria merescuda i molt treballada. A la primera part, els blaus ja van agafar protagonisme i la seva superioritat es va veure reflectida al minut 14 quan Noel Carbonell va encetar el marcador. El partit va seguir amb un gran ritme ofensiu per part dels del Segrià i minuts abans d'anar al descans el juvenil Borda va fer el segon. El que està fent el Lleida B és per tindre molt en compte i doncs per allò que ens demana el club, no? Que ajudem al primer equip quan se'ns demani, que ajudem al futbol base, que la proposta de joc sigui igual que el primer equip i a damunt que competim com estem competint. Avui la mitjana d'edat de l'11 titular era 19 anys i mig, per tant 3 juvenils a l'11 titular i en total han jugat 5 jugadors amb edat juvenil. Penso que ha sigut un èxit el joc. A la represa el partit va seguir amb la mateixa dinàmica. Un joc molt viu dels lleidatans on protagonitzaven jugades molt clares que deixaven entreveure que el tercer gol arribaria ben aviat. Tot i el domini del Lleida, el Viladecans mai va deixar de lluitar, però la defensa local es va mostrar ferma. Els del Segrià van tenir oportunitat de tranquil·litzar el marcador en una jugada que va acabar en penal, però el porter visitant el va aturar. La bona feina dels lleidatans va tenir recompensa al minut 81 en una gran rematada de cap de Jordi Martínez que signava el resultat amb un contundent 3-0. El futbol que avui han fet aquí a Torrefarrera és difícil de veure en aquesta categoria. Penso que ells també venien una mica tocats, amb canvi d'entrenador, segurament moltes consignes han canviat totalment el seu estil, per tant necessiten un temps d'adaptació, hem sabut aprofitar, hem parlat de que si ens posàvem per davant i arribàvem al descans en avantatge, doncs els hi costaria molt, no? Perquè la seva dinàmica setmanal no ha estat bona i per tant, ja et dic, el guió que havíem previst s'ha complert gràcies als jugadors que han fet un partit sensacional. Aquesta victòria va ser clau per a Lleida B, que espera afrontar les properes jornades amb l'objectiu de guanyar. El pròxim partit, els blaus visitaran el camp del Vistalegre, un rival directe on l'equip espera sumar un altre triomf.